Recuperem el tàpera és el lema de la campanya que l'Arnau i la Raquel, propietaris del restaurant, van iniciar per intentar aconseguir els recursos necessaris per poder tornar a obrir les seves portes al públic. Amb aquesta campanya volen recaptar un total de 10.000 euros a través d'aportacions de clients habituals, amics i familiars. La campanya durarà 40 dies i ara mateix es troba a l'Equador amb 7.350 euros recaptats i més de 150 aportacions. Doncs portem ja 7.300 euros. Va ser un boom, vam pujar rapidíssim, com l'espuma. Ara ha baixat una miqueta el ritme, molta gent ja ha fet la seva aportació. Ara tornarem a fer campanya de publicitària, començarem a fer altres, a motivar altre cop als nostres clients, amics i companys i aviam si aconseguim arribar a aquesta meta. El cost total de la rehabilitació és molt més alt, però calculen que amb aquests fons podran comprar el material necessari per fer les reformes. El cost anirà en torn als 40.000 euros, perquè la rehabilitació és important. El que passa que nosaltres estem intentant fer una recaudació d'un import menor per la compra del material i poder avançar una miqueta amb el tema de la rehabilitació. Amb 10.000 euros creiem que podrem comprar tot el material necessari i llavors la instal·lació ja l'anirem fent com puguem. Les persones que hagin enviat diners per ajudar a reconstruir el tàpera gaudiran d'un val pel mateix import que podran gastar al restaurant. Aportació, perquè no és donació, no és altruista, és un canvi per un xec de consumició. Tu poses 20 euros, 30 euros, 10 euros, la quantitat que a tu et sembli, i immediatament es passa al teu correu electrònic un xec de consumició per quan un cop estigui obert poder-lo descanviar. El passat mes de novembre, un curtcircuit al sistema elèctric de la campana extractora del local va provocar un incendi que es va estendre per tot el restaurant fins a arribar a l'exterior. En aquells moments, el tàpera tot just tornava a obrir després de la patacada patida per culpa de la pandèmia. L'objectiu ara és, després de gairebé 11 anys des que va obrir per primera vegada, poder aixecar la persiana novament durant la primera quinzena d'abril i refer-se de tot plegat. L'objectiu era obrir l'1 d'abril. Comencem a que està molt justos. N'hi ha molta feina, hi ha molta feina. Però si no és l'1, serà el 15. De l'abril a l'abril no ha de passar.